Hola amics, avui llegiré el conte de 10 minuts i a dormir, petit unicorn. Al país dels somnis. 10 minuts i a dormir, petit unicorn. L'Espurna, la unicorn trapella, té una banya que brilla com una estrella. 10 minuts i a dormir. El pare va anunciar. Però el petit unicorn no volia descansar. Els unicorns viuen en un bosc encantat, en sorra de colors i núvols de cotó ensucrat. 9 minuts i a dormir. No podem fer guirigall. Però l'Espurna provocava un gran terrabastall. Els unicorns no fan entremaliadures, però a l'Espurna li agrada més que les llaminadures. 8 minuts i a dormir. Va dir el pare cansat. Però l'Espurna ballava i saltava ben esverat. Corria perseguint gnoms i fades que omplien la nit de llums platejades. 7 minuts, que la nit és silenciosa. Però l'Espurna observava una petjada misteriosa. Ui, quines urpes i quins peus més grans! Em pregunto si els trolls mengen croissants. 6 minuts i a dormir. Va esbufegar, esbotat. Però l'Espurna havia trobat un drac preciós i alat. El petit drac volava en la plàcida nit, omplint de flames dorades al cel infinit. 5 minuts i a dormir. Si t'allunyes et perdràs. Però l'Espurna perseguia una estrella fugaç. Avançant pel camí molt entusiasmat, l'Espurna seguia l'estel enxertat. 4 minuts. Va sospirar en el cor blau, perquè no recordava com trobar el seu cau. A la nit de vellut parlarà i lluent, l'Espurna va aclucar els ulls fortament. 3 minuts. Va pensar que ja és hora de tornar i va desitjar el seu art de Sant Martí trobar. Quan un unicorn té un fort anhel, un arc apareix al vell mig del cel. Si mai està sol, no ha de patir. L'arc de Sant Martí el durà al seu destí. Empaitant l'arc pel bosc turquesa, l'Espurna trotava en molta prestesa. 2 minuts i a dormir. Content va sentir. Potser ja estava llest per anar-se'n a dormir. Calentó i feliç abrigat dins del llit. Quina son, va pensar mig adormit. 1 minut. Va fer el pare, sense sospitar que l'Espurna ja somiava amb els xocs de l'endemà.